Benvinguts a una experiència històrico-gastronòmica que viureu aquest matí. Veniu a seguir una activitat especial que és nova d'aquest any, que s'anomena Regimen Sanitatis, Salut i Alimentació a l'Edat Mitjana. Després ens portarem a la taula al mig, portareu tots els plats de la taula i un clau d'olor. Clau d'olor. Que arriba al Zefluga. Doncs enhorabona per la feina. Us ho serviu al plat si fa falta. Posem ahí, n'hi ha una cullera, agarra-la, José.